brutal, una organització heavy, heavy, super guapo, i respecte al tema Covid, ja veieu, es poden organitzar esdeveniments sense cap problema. La veritat és que ha estat una cursa espectacular, recomanable 100%. Molt corredora, sorprenentment corredora per ser de muntanya, pels que ens agrada córrer una mica, ideal. Hem disfrutat moltíssim, estava super ben marcada, realment amb uns paisatges espectaculars i realment tot super bé, hem pogut disfrutar un molt bon temps i realment una cursa molt xula que jo crec que repetirem. El territori ha sigut fenomenal, he disfrutat, com diuen, com un nen, perquè hi havia unes pujades molt xules, baixades tècniques, passaves per al rierol, una sensació molt xula, molt maca. He disfrutat molt. Gràcies a ell he pogut sobreviure i arribar a meta. Molt bé, molt bé. Res, només em queda esperar un any per tornar a estar aquí i poder gaudir del que hem fet avui. Us ho recomano tots, l'any que ve tots aquí.